¿Qué está pasando? Ajuda! No estoy entendiendo nada. Ajudeu-me, sisplau! Sisplau, truqueu a la policia! 091. Sí? Sisplau! O 112, el que vulguis. Truqueu a la policia! M'estan agafant! Que m'estan agafant! El podeu deixar anar, sisplau? No, un moment. Pues és que Un moment. Si sou policies, identifiqueu-vos. Identifiqueu-vos ara Que mateix! algú el gravi, sisplau, ja, estan gravant. Graveu-vos! Identifiqueu-vos. Graveu! Us ho Que s'identifiquin! Identifiqueu-vos ja. S'identifiquem ja! Que us ho Deixeu-me! identifiqueu. Deixeu-me! Identifiqueu-vos! Fora, fora! És il·legal això que feu! Identifiqueu-vos ja. No esteu sabent Que escrupular! us identifiqueu, això és il·legal. Identifiqueu-vos com a policia. Identifiqueu-vos. Graveu-lo! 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 Identifiqueu-vos com a policia. Graveu-lo! No és... Jo no he fet Us heu res! d'identificar. M'han començat a perseguir! En sèrio! Mireu-lo! Mireu-lo bé! Mireu-lo qui és! Que l'identifiquin! Deixeu-me en pau! Què feu? Deixeu-me en pau! Deixeu-me en pau! Però si jo no estic fent res, m'estan... Però si han sigut ells que m'estan... Deixeu-me en pau! Deixeu-lo en pau. No són maneres. Deixeu-me! No són maneres. Què feu? Què heu fet tot això? Però... Deixeu-me en pau! M'estan perseguint! Deixeu-me en pau!